Paral·lela a la línia de la consciència de la catalanitat hi ha una altra. Al llarg de la història del País Valencià, que es congria entorn del particularisme local, el nourrix i l'impulsa. En tenim testimonis ben antics, testimonis que daten precisament de l'època en què la catalanitat dels valencians era un fet constatable. Si no ho deixeu dir en vocabulari modern, al registre civil. En 1383, és a dir, uns 50 anys després de la crònica de Muntaner, i quasi, o sense quasi, el mateix temps que fra Vicent Ferrer deia als serrans allò de estats enmig de Castella i de Catalunya. Un gironí resident a València, Francesc d'Eiximenis, fa la primera manifestació literària de patriotisme localista. En la seva dedicatòria del regiment als jurats de la ciutat escriu aquestes paraules taxatives. Per totes aquestes coses i raons ha volgut nostre Senyor Déu que poble valencià sia poble especial, car com si ha vingut i eixit per la major partida de Catalunya, elegia al costat, però no es nomena poble català, ans especial privilegi, a propi nom es nomena poble valencià. Per venir d'un home del Principat, el paisatge té més significació. És evident que la dedicatòria d'Eiximenis no passa de ser una hiperbòlica llagoteria a les autoritats municipals de la capital. Però la llagoteria resultava possible perquè aquella era la mena d'adulació que els destinataris esperaven. En un mot, la propensió particularista ja existia i fra Francesc d'Eiximenis no feia sinó afalagar-la amb una habilitat admirable.